La Santa Dembélé té bona pinta, Koundé la despenja, la rematada, que sí, gol! Que sí, molt bé, que sí. Dembélé que centra des del córner, des de la cantonada de tribuna amb el gol sud. Koundé que s'imposa paral·lel a la defensa del Victoria Pilsen, despenja la pilota amb precisió i la segona rematada de cap del senyor Kessié, gol del Barça, gol d'un migcampista que té gol, que té pólvora, que té dinamita, que portarà molt. Benvinguts al carro dels amics de Kessié. Barça 1, Victoria Pilsen 0. Sergi Roberto agafa el carril del mig, la conducció de Sergi Roberto, continua Sergi Roberto, la passa a Lewandowski, Lewandowski al balcó, Lewandowski a l'interior de l'àrea, gol! Però quin davanter, Robert, ets boníssim! Robert, ets espectacular! Robert, m'estic enamorant profundament de tu! Robert, ets estratosfèric! Gol del Barça! Gol de Robert Lewandowski! El primer a la Lliga de Campions defensant la samarreta blaugrana. Agafa la pilota al mig del camp, Sergi Roberto fa una conducció agafant el carril del mig. Lewandowski li diu dóna-me-la, que em noto calentó. Rep al balcó de l'àrea, fa un parell de passes per entrar a la zona de penal, aixeca el cap i la posa amb l'interior del peu dret, lluny de l'abast del porter, enganxadet al pal. És un gol de crac, és un gol de davanter centre letal, és la fera polonesa. Gol del Barça, gol de Robert Lewandowski, Barça 2, Victoria Pilsen 0. Treballa per recuperar la pilota Dembélé, excel·lent el tàquel de Dembélé, continua Dembélé, la sentada de Dembélé, Lewandowski, gol! Bravo Dembélé, bravo Dembélé, bravo Dembélé, bravo Dembélé, bravo Dembélé, perquè s'havia emborratxat de pilota, l'havia perduda i ha treballat per recuperar-la. Entrada arran de gespa contundent però legal per recuperar la possessió i després de recuperar-la aixeca el cap i la posa perfecta al segon pal, on ha aparegut una fera polonesa descomunal, on ha aparegut en Robert, on ha aparegut el nou, on ha aparegut Lewandowski per llançar-se en planxa i rematar de cap. Quina paleta de recursos que té la fera polonesa. Gol del Barça, gol d'en Robert, assistència de Dembélé, Barça 3, Victòria 1. Aixeca el cap Alba, la centrada d'Alba, buscant Ferran Torres, el control molt bé per Lewandowski, el xut de Lewandowski, gol! Però què fa aquest tio? Però què fa aquest tio? El primer toc! És que és una meravella de davanter! És que és del millor que he vist al Camp Nou en moltes dècades, ho dic això i de clar! És que és un davanter total! És espectacular la quantitat de recursos diferents que té Robert Lewandowski! Impressionant! El davanter polonès al Camp Nou rendit a l'evidència, la fera polonesa insaciable, hat-trick el dia que defensa per primera vegada la samarreta del Barça en un partit de la Lliga de Campions. Ha rebut Ferran Torres d'esquena a la porteria, la baixa amb el pit, la deixa morta a la frontal de l'àrea i al primer toc amb l'interior del peu dret, la rosqueta preciosa, precisa, dolça, tendra, impecable
i ens informa, per si no ho teníem clar, que n'ha fotut 3. Barça 4, Victoria Pilsen 1, Robert Lewandowski. La centrada de Dembélé, la cuidera, la rematada i el gol! Gol de Ferran Torres! Ferran Torres, que es volia apuntar a la festa, i Dembélé li ha dit, doncs a bodes em convides. Passada de cullera, ve Dembélé a l'interior de l'àrea. I a la mitja volta encantant-la, tal com raja Ferran Torres Barraca. És festa major al barri de les Corts, esclata el Camp Nou, ha tornat la Champions, festival del Barça contra el Victoria Pilsen, 26 de la segona part. Golaç de voler a la mitja volta de Ferran Torres, assistència de cullera d'Ousmane Dembélé. El Barça guanya 5-1. Festa grossa al Camp Nou.